7 de cada 10 adolescents consumeixen pornografia. La gran majoria de nois tenen el seu primer contacte amb la pornografia als 8 anys amb la finalitat de buscar l'excitació, a diferència de les noies, que acostumen a tenir el seu primer accés als 12 anys amb l'objectiu d'aprendre a tenir relacions sexuals. La via per la que els arriba el porno és molt variada, pels xats dels videojocs, banners, anuncis, whatsapps, entre altres. Tot i així, en algunes ocasions, hi ha infants que tenen el seu primer contacte als 5 anys, de manera accidental, ja sigui perquè estan mirant el telèfon de l'avi i els entra una fotografia pel WhatsApp o perquè estan jugant amb la tablet i apareix un banner o un anunci al que cliquen sense cap intencionalitat. Sigui com sigui, la pornografia es converteix en el mestre d'educació afectivo-sexual de les i els nostres adolescents. I així ho confirma un estudi realitzat per Save the Children, que apunta que el 47,4% dels adolescents ha imitat el que veu a la pornografia i no sempre ho ha fet de mutu acord. I el 40% dels adolescents reconeix que la pornografia ha sigut la seva primera font d'aprenentatge. El meu primer contacte amb el porno va ser per un vídeo que em va ensenyar una amiga fa un parell d'anys. Era un vídeo molt violent on apareixien diferents nois i una noia fent coses que a mi m'incomodaven. Els nois donaven cop a la noia i la tractaven molt malament i ella fingia que li agradava. Em va semblar horrorós. El 88% del porno que ven nuestros adolescentes muestra violencia física hacia la mujer. De hecho, los criterios de búsqueda de pornografía en las plataformas son fundamentalmente racistas y machistas, siendo el hombre el principal sujeto activo. Los parámetros de búsqueda más frecuentes son prácticas de abuso sexual, violación e incluso de incesto y pederastia, transgrediendo límites y transmitiendo todas esas como posibles prácticas sexuales. El aumento de este extremismo en los vídeos pornográficos nos pone en alerta al tratarse la pornografia de la principal fuente d'informació entre los adolescentes. Aquesta violència sexual també s'evidencia en el llenguatge sexual utilitzat. Per exemple, un gangbang són molts homes que tenen sexe amb una dona simultàniament. Un bukkake és sexe en grup on nois fan torns per ejacular sobre una noia. MILF, mare que m'agradaria follar, un llenguatge que ens parla de com són les pràctiques sexuals del porno. Sents com una pressió a l'hora de relacionar-te que fa que no estiguis relaxada i gaudir. És com que toca fer alguna cosa que no coneixes i que no saps com fer-ho. I jo crec que als nois els hi passa igual. Alguns volen aparentar coses que no són i d'altres senten també aquesta pressió com que tenen que donar la talla amb aquests vídeos que ells veuen. La pornografía delimita una forma de construir el sexo y la sexualidad masculina. Resulta frecuente que, a través de grupos de WhatsApp de chicos, se compartan imágenes y vídeos sexuales y pornográficos. Son grupos donde la socialización se ve atravesada por el porno heteronormativo y, en adolescentes, acostumbra a ser una de las primeras vías de contacto con este. Esto implica que, poco a poco, vaya calando en ellos y lo perciban como factibles prácticas sexuales a mantener, prácticas irreales que les generan mucha presión al no corresponderse con lo que sucede en la vida real. En definitiva, si el 30% del tráfico mundial de Internet es pornografía, es decir, 1 de cada 3 personas busca porno, estamos ante una realidad bastante significativa a la que hay que dar respuesta. Per tant, és clau que des de la infància fomentem l'educació afectivo-sexual, per tant que coneguin el seu cos i es respectin tant a elles i ells mateixos com a les persones que els envolta, a tenir autonomia i gestionar el seu cos i les seves emocions. A través del porno se normalizan situaciones de humillación y violencia de todo tipo y sin ningún límite, provocando un efecto de excitación en los adolescentes sobre todo aquello que entendemos por prohibido y denigrante. De hecho, en el caso de las relaciones heterosexuales, los propios adolescentes afirman que no pueden llegar al orgasmo si no cogen por el cuello o insultan a la chica con la que están. Són molts els efectes que té el porno entre els nostres adolescents. Entre ells trobem que s'ensenya una manera irreal de fer l'amor, convertint-se en el mestre d'educació afectivo-sexual. També es normalitza la desigualtat i la violència sexual contra les dones, ja que el comportament violent es legitima i es valida com la manera de relacionar-se sexualment. A l'institut no t'expliquen res sobre sexe, ni de relacions, ni de res. Tot ho has de determinar per tu mateixa. A les noies ens preocupa si ens farà mal i als nois com gaudir més de les relacions. I tots dos sentim molta pressió. Vaig veure un vídeo en el que s'explicava que els dos hem de gaudir del sexe, però això no és així i ningú t'explica res, és com un tema tabú. Otro de los efectos del porno es su influencia en el deseo sexual. El porno llega a edades muy tempranas, a los 8 años.
momento en el que la sexualidad se está construyendo y capacidades como la empatía no han alcanzado su desarrollo final. Es justo en este momento cuando la industria pornográfica impacta dando esta información, de manera que, antes de autocuestionarse nada, el porno construye su deseo sexual de la mano de la violència. El porno provoca problemes sexuals que incideixen en l'autoimatge, ja que, per exemple, el més normal és que els genitals d'un adolescent no s'assemblin als que surten al porno, o bé problemes en l'erecció, perquè la resposta sexual no és una erecció immediata que pot durar una estona llarga, sinó que a la vida real l'erecció va fluctuant i s'alterna moments de molta i poca excitació. Penso que el porno no ens deixa gaudir del sexe i descobrir-lo de manera natural. Amb el porno, el sexe ens ve de cop, d'una manera irreal i violenta. El porno ens fa mal i ens provoca molt de neguit a les relacions. Un altre dels efectes del porno és la promoció de l'augment d'abús sexual entre menors, ja que els vídeos més visitats són pràctiques pederastres. Quin missatge s'està donant en aquest vídeo? De la mateixa manera que un altre efecte és l'augment de pràctiques de risc, ja que al porno no es veu ni un sol preservatiu. Todos estos efectos impactan en el neurodesarrollo del cerebro de los y las adolescentes. El cerebro no madura hasta los 25 años aproximadamente y el porno genera un efecto adictivo en la medida que desprende dopamina por la satisfacción que se recibe, implicando esto una repetición de la conducta al alterar el circuito de recompensa. En consecuencia, se necesitan continuas dosis de una crudeza cada vez mayor. Per poder contrarrestar els efectes del porno és fonamental una educació afectivo-sexual que desmitifiqui els continguts sexuals carregats de violència que té el porno, on els rols de gènere estan determinats per la desigualtat de poder i poden afectar a com entenem les relacions personals. I el que crec que també és important és que l'educació afectivo-sexual no pretén prohibir l'ús d'internet i les xarxes, sinó a fomentar que aprenguin a utilitzar-les de manera crítica, és a dir, que sàpiguen els adolescents i joves què acceptar i què rebutjar. La indústria del porno és la mateixa indústria que la de la prostitució. Aquesta indústria es va trobar amb una generació d'homes on el consum de la prostitució anava en davallada. Per tant, la prostitució no generava diners. Per aquest motiu, aquesta indústria es planteja com a repte arribar a una generació que sí necessiti aquest consum. De quina manera ho fan? Incidint en l'empatia, el benestar sexual i la prostitució de les nostres i els nostres adolescents. El porno influye en las personas durante la última fase de construcción de la empatía, siendo entre los 8 y los 12 años. Los contenidos del porno llegan a sus vidas antes de tener relaciones sexuales. Esto supone un aprendizaje del sexo en vinculación a la violencia de manera precoz. Por tanto, el sufrimiento sentido por las mujeres y la violencia ejercida por los hombres se normaliza y se percibe desde la indiferencia y la excitación. Así, los chicos construyen su deseo sexual en relación a la violencia y sin considerar su impacto en ellas. La segona estratègia que té la indústria pornogràfica és fer creure a les dones que ens dona benestar sexual, que ens peguin i que els homes siguin violents amb nosaltres a les relacions sexuals. I la manera de fer-ho és a través dels informes anuals de la plataforma més gran de pornografia, Pornhub, on es promociona que a les dones ens empodera a deixar-nos violar i fingir que ens agrada. Pornhub es la plataforma de pornografía más grande de Internet, formada por 20 millones de suscriptores y generando un contenido que puede descargarse y al que se tiene acceso de forma gratuita. Sin embargo, ¿qué significa realmente este acceso gratuito? Que cuando no pagas por el producto es porque el producto eres tú. A les xarxes socials com Instagram t'arriben moltes fotografies de penis i sol·licituds de nudes, és a dir, que et demanen que et fotografies despullada i els envies. Si accedeixes a fer això, pot ser que et facin xantatge o que et diguin si vols rebre diners per poder penjar la teva foto a alguna plataforma. Y la tercera estrategia del porno es normalizar nuevas formas de prostitución online entre las adolescentes. Cada vez son más las adolescentes que negocian con su imagen vendiendo fotografías de carácter íntimo y sexual a plataformas como OnlyFans, que blanquean su actividad. Además, aumenta el número de hombres, parejas, amigos o empresas que hacen de intermediarios convirtiéndose en proxenetas. De la mateixa manera que passa amb els sugar daddies, que solen ser homes d'alt poder adquisitiu que estableixen una relació amb una jove o adolescent on l'home fa regals costosos, mòbils d'alta gamma, roba de marca, complements cars, maquillatge o perfums, a canvi d'acompanyament, intimitat i relacions sexuals.
Les joves ho perceben com un intercanvi, cosa que disminueix la consciència d'estar sent explotades per un adult. Tot i això, no es tracta d'un intercanvi equitatiu, ja que hi ha un gran desequilibri de poder entre les parts. De nou, suposa un blanquejament de la prostitució amb menors d'edat. Probablement siguem la primera generació que parlem de sexe amb els nostres fills i filles i, per tant, no sapiguem com fer-ho. Tenim massa informació i això sovint ens complica. Cal que abordem el tema sense tabús, sense pors, des de la normalitat, que l'infant o adolescent conegui el seu propi cos i fomenti el respecte cap a ell i ella mateixa i cap als altres.